les dones viuen més que els homes, l'esperança de vida, Sí. si més no. Això per què? Per diferents motius al llarg de la història. Això és superinteressant. Abans, hi ha un fenomen que jo no sabia, i l'he descobert justament afrontant este tema al llibre. Ara hi ha molt poca mortalitat infantil, però quan hi havia mortalitat infantil, les xiquetes morien menys que els xiquets. Per algo del sistema immune o el que sigui, i encara és així a països en desenvolupament. O sigui, la mortalitat fins als 5 anys és més gran per a xiquets que per a xiquetes. Hi ha algo allí al seu sistema immune que funciona diferent. Després, durant el segle XX, les dones han viscut més perquè els homes anaven a les guerres, perquè tenien feines més perilloses i també perquè tenien més addiccions a fumar, a beure, històricament. I ara, que aquestes coses s'estan igualant, encara viuen més les dones que els homes i la teoria del factor més protector és la sociabilització. És a dir, i també que les dones fan més cas a les recomanacions dels metges i de les pastilles que s'han de prendre, el que sigui, però sobretot este teixit social que ens ajuda molt a viure més i millor, les dones grans d'ara és com que el cuiden més, tenen els seus grups d'amigues, se veuen més i s'ajuden entre elles, i això fa que... Perquè en salut no, l'esperança de vida en salut d'homes i dones no és tan diferent. És a dir, que arriben a estar malament més o menys a la mateixa edat. Val? Però després aguanten més les dones que els homes.